La Marjal és un espai natural humit de gran valor ecològic i patrimonial. Aquest ecosistema és un lloc particular degut a l'existència al seu si d'un gran magatzem natural d'aigua dolça. Aquesta aigua subterrània ha afavorit l'existència de valuosos ecosistemes aquàtics en zones semidesèrtiques del planeta com la nostra. La Marjal contribueix a la mitigació de les inundacions, la purificació de l'aigua, la retenció dels nutrients, sediments i agents contaminants i, a més, actua localment com a termorregulador de la temperatura i la humitat de la zona. A la comarca de la Safor trobem dues zones de Marjal diferenciades. La Marjal Nord, que comprèn els termes municipals de Tavernes, Xeraco, Xeresa i Gandia, i la Marjal Sud, ubicada entre les poblacions d'Oliva i Pego. La superfície de Marjal compresa, al terme de Xeresa, té una extensió aproximada de 437 hectàrees. Dins d'aquesta superfície, cobra especial importància la partida de les galerasses, un espai pràcticament sense transformar que alberga una gran diversitat de vegetació palustre. La Marjal està formada per vegetació terrestre pròpia de zones inundades, com els joncs, el canyís i la boba. Plantes aquàtiques com les diminutes llentilles d'aigua i espècies d'animals, entre les que destaquen una gran varietat d'ànecs i aus migratòries com els agrons. Dins del municipi de Xeresa s'ha dut a terme una restauració de part de l'ecosistema humit que ha sigut catalogada com la microreserva de flora de la Marjal dels Borrons. Dins d'aquesta obra de rehabilitació de l'ecosistema natural s'ha creat una passarel·la per a que els visitants puguen passejar i gaudir de l'esplèndid paisatge. Amb dos miradors estratègicament ubicats per a oferir les millors vistes. Aquesta microreserva dels Borrons forma part d'un itinerari que enllaça amb altres punts d'interès natural pròxims, com són la platja de Gandia i l'Aula Natura a l'Alqueria del Duc. L'ecosistema de la Marjal és molt complex i està integrat dins d'altres espais naturals com els relleus del Mondúber, la Franja Dunar i la platja. Entra en ikimaps.com per a consultar un mapa interactiu de l'itinerari complet d'aquesta ruta.